La volta al món a peu. Dia 50. Avui, diumenge 18 de gener de 2026. Crec que això és el que porto caminat fins ara. Doncs una nit on ha plogut una mica, però realment me l'esperava molt més humida. M'esperava trobar la tenda realment plena d'humitat i no. Serà com que estem una mica elevats, perquè estic veient la boira a tota la part baixa, com estem una mica elevats, bé, i com us he dit, el pi i això ens ha protegit. Molt bé, tu, són gairebé les 8. És quan he sortit de la tenda fa una estona. Hi havia escopetassos com cada diumenge que estigui acampat, doncs sempre hi ha algú que bueno, té aquesta afició de disparar animals. D'acord, recullo i anem tirant. Doncs 2 quilòmetres porto més o menys. Estic sortint de Torrats a Coste. Em vaig oblidar de comprar cafè ahir. Ahir vaig anar al supermercat i em vaig oblidar de comprar el cafè soluble i no en tinc. Tinc te, però clar, te no és el mateix. Llavors venia aquí al bar i resulta que justament avui, el diumenge, obre a les 12. Normalment obre a les 8 i avui a les 12. En fi, a veure on trobo el següent, perquè avui aniré molt per poblets, carreteres molt secundàries, camins, tal, llavors no sé molt bé què trobaré. Torna a ploure. Avui no hi havia prevista pluja. Suposo que això l'aplicació no considera pluja perquè és com així plogim petit, però clar, vaig calant, com vaig dir ahir. Bruto giorno. Bé, a les afores del poble de Capelletta tenim aquesta església, aquesta parròquia. Avui diumenge està plena de cotxes. Això de la missa als italians sembla que s'ho prenen en sèrio, missa de diumenge. Però res, tu, això són tot camps i 4 cases, cap bar, que és el que m'interessa. Entrant a Borgo Piolo, un altre poble, veig una església, bueno, a vegades quan hi ha església hi ha bar, no? En qualsevol cas, pont del dia, un pont lleig amb ganes, Borgo Piolo. Hi havia un lloc que potser algun dia va ser un bar, o en alguna època de l'any va ser un bar, però res. He parat, he fet un segon esmorzar amb pa i mortadela Bologna DOP. M'encanta la mortadela aquesta de Bologna, crec que és l'embotit italià que més m'agrada. 10:36, res, doncs seguim fins al següent poble. Montato Pavese, Città del Vino. Ojo, encara provem algun vi, no crec. D'acord, per arribar al centre de Montato Pavese hem de pujar aquest turonet costerut 1 quilòmetre i pico. Ambient fantasmagòric amb aquesta boira a Montalto Pavese. Bé, ficava amics, Ajuntament Amic del Turisme Itinerant. Jo soc turisme itinerant, no? Veig que hi ha un pèl més de vida, hi ha bastants cotxes, bueno, dintre el que cap, i sortia alguna cosa oberta. No ho sé, mira, hi ha un forn de pa. Forn de pa, bueno, puc comprar... No sé si està obert, no, està xapat això, no? Això està xapadíssim. Bé, és que hi ha gent a dintre. Això què és, un supermàrquet? Fica market allà. Bueno, em serveix. Hi ha un bar. Podré carregar la bateria, que és l'important, i va, el cafè també, ja que estem. Que bé que s'estava aquí dintre, amb l'estufeta, la crostata, que és el pastís aquest, el cappuccino, o cappuccio, com li diuen ells, ho fan aquest diminutiu.
I en canvi aquí fora, quina humitat, fred i aquesta boira. Bueno, li dona un toque, Li dona un toque molt fantasmagòric a tot l'ambient. Una mica perillós també, perquè, clar, els cotxes, pel que em vegin, bueno, per sort no passa gairebé ningú, D'acord, la 1 passades i no porto ni 20 quilòmetres. Avui, bueno, si surten 30 i pico ja n'hi ha prou, Carollo, la terra del Pinot Noir, fica aquí. Molt bé. Ahir, quan vaig pujar a l'ermita aquesta on vaig acabar dormint, sí, estava bastant enfangat i em vaig riscar una mica sense caure, però és que estava molt, molt enfangat. I avui he intentat planificar l'etapa al màxim possible per asfalt i per no haver d'anar per aquest tipus. Ha estat a mitja pujada. Puja molt. 2. Mireu el fang que tinc a les sabatilles. Crec que pesen el triple ara del seu pes original. Però es pot. Seguim. Ja està. Aconseguit. A l'entrada no hi havia cap senyal, no? No hi havia cap cartell de prohibit passar. Aquí sí. Propietat privada, prohibit accedir. I a més, fica prohibit, o més gran, fica prohibit, recolta de fungui, recollir bolets. Bueno, tu, escolta, abans l'he ficat a baix, llavors ja no accedia. Propietat privada, la que tinc aquí penjada. Al fons d'aquesta vall italiana es troba el poble més gran d'avui, Santa Maria della Versa. 3:15, porto ja 25 quilòmetres o així. Va, bufa una mica de vent, però m'agradaria parar una mica, encara que siguin 15 minuts a descansar i menjar alguna cosa del que porto a la motxilla. Intentaré veure si l'església té algun porxo que estigui una mica reservat, perquè aquí hi ha un parc, però ja et dic, posa una mica de vent i no m'agrada. A part, encara que m'agradés, per algun motiu que desconec, aquest parc està tancat en clau un diumenge a les 3 de la tarda. Tu, et felicito, fill. Gazzaniga Estudio Fisioterápico. Això no és un jugador del Girona, Gazzaniga? L'església, res. M'he ficat a la segona església del poble, que és el banc, i allà sí que està cobert i he menjat una mica. Seguim, tu. Pujadetes, avui. Ja porto 700 de desnivell, no està malament. Torrone. Les 4:10 ja, no me'n dono compte i se m'ha passat el dia volant, Volant. Bé, no ho he planificat bé això. Hauria d'haver omplert aigua a Santa Maria i no ho he fet. I ara no estic sense aigua, però no estic amb prou aigua com per acampar i fer-me tot el que em faig, que és el menjar deshidratat, el puré, el que sigui. I pel que he vist al mapa no hi ha cap font aquí propera. A veure com ho monto, això. Al final sempre trobes alguna cosa, Fins al dia que arriba que no trobes res. Solucionat. Ha sigut bastant ràpid. Hi havia un home a un cotxe, no sé, estava netejant una mica el seu cotxe fora del carrer i li he preguntat, he tret el micròfon a veure si podia gravar-ho, tal, perquè clar, aquest tipus de converses és interessant gravar-les, en vídeo, però no m'ha donat temps i no era plan de ficar-li el mòbil a la cara, saps? En res, m'ha fet les típiques preguntes, l'he dit que estava fent la volta amb una peu, i ostres, tal, no sé què, i amb aquest fred, bueno, lo típic. Superbé. Doncs tinc una ampolla d'aigua i, ostres, el que espero és no haver d'acampar aquí, és a dir,
És un joc més arrasarat, no? Perquè una cosa és que hi hagi aquesta boira i una altra cosa és que faci a sobre vent. Això una mica desagradable. No sé si trobaré un joc tan bé com avui, Actualització gairebé a les 5 de la tarda, comença a apretar el temps. Estic a Rodescala i aquí deixo una mica aquesta carretera que anava per sobre la carena d'aquests turonets, hi havia bastant de vent, i a partir d'aquí ja començo a baixar. I en aquest descens, abans d'arribar a baix de tot, perquè a baix de tot, al costat del riu o del torrent és massa humit, hauríem de trobar alguna cosa. Creuem els dits. Val, crec que ja ho tinc, Crec que campo aquí. A veure, on estic? He seguit encara el camí aquest, que m'allunyava, que em anava baixant, però encara estava a la carena. I estava sentint vent. Però si baixava a baix de tot, com podeu veure les imatges, hi ha una zona molt plana al costat d'aquest rierol, tal. Aquí demà al matí tindré una inversió tèrmica que em farà pols, per la humitat i pel fred. A les cotes baixes, al matí, doncs, sol acumular el fred, i a cotes altes hi ha una mica menys i hi ha menys humitat. Jo us dic, és que si baixo després ja no tinc temps de pujar a la següent, saps? I a més a la següent hi havia bastants cases. En canvi aquí, clar, em preocupava el vent, però m'he donat compte que si estic al camí bufa bastant de vent, bueno, entre cometes, tampoc que us penseu en un huracà, però si estic justament aquí, al costat, una mica més a sota, no sento res de vent. Ara mateix està bufant i no estic sentint res. Doncs ja està, perfecte. Val, qui em pot veure? Allà tenim un poble, allà tenim una casa, i allà tenim el poble, l'altre, el poble principal, el d'abans. Estan lluny, i bé, en qualsevol cas, doncs, si em veuen una llumeta no passa res. Aquí hi ha una casa, però està per construir. Està deshabitada, suposo que demà vindran amb les eines, però bueno, està prou lluny com perquè no em diguin res. I hi ha unes vinyes, però no hi ha cap senyal de prohibit passar, cosa que em tranquil·litza. Val, molt bé. Doncs vaig a muntar. Les 6 de la tarda i ja és negra nit. Suposo que ja hi ha lluna nova, o poca llum, i a més hi ha la boira aquesta, no es veu res. El que sí que es veu és aquí al darrere, ho veieu que hi ha com una espècie de llum? No sé molt bé què deu ser, En fi, avui 33 quilòmetres i gairebé 900 de desnivell positiu. Déu-n'hi-do, hi ha alguns trams complicats amb el fang. Volia avançar més, he de dir, tenia planificat 39 avui, però no s'ha pogut, no ha sigut possible. I no he parat tant, he parat hora i mitja o així. En fi, molt bé, tu, cafès, 2 caputxinos, persones amb les que he parlat. Una, que és l'home aquest que m'ha donat l'aigua, i de diners m'he gastat 1,60 € al supermercat i 5,60 € al bar. Avui res més. Ara feia temps que no fèiem una foguera, així que, vinga, un parell de preguntes. En Peyo em pregunta quina és la meva altura, perquè diu, clar, ostres, un 46 de peu, jo et feia 1,80. Doncs no, faig 1,83, que, bueno, s'assembla, però no 1,80, no, 1,83. Però a part d'això, o sigui, tinc el peu excepcionalment gran per la meva altura. Sempre l'he tingut gran i ja està. Tampoc és un peu de pallasso, però sí, és una bona barca. Val, i una altra pregunta és el tema de si les sabatilles porten Gore-Tex o no i per què no. No porten Gore-Tex. Jo sempre estic en contra de les sabatilles que porten Gore-Tex. El motiu principal és el següent. Bueno, són dos. Un, no transpiren prou, i jo necessito que el peu transpiri i no sui. I dos, en cas de pluja fina, doncs està molt bé perquè no et mulles el peu. Però en cas de pluja, molta pluja, al final t'acaba entrant aigua igualment, perquè l'aigua t'entra per aquí, pel mitjó, pel peu, i es fica a dintre. Si estàs molta estona caminant, amb pluja, al final se t'acaba calant. I amb el Gore-Tex el que passa és que després, perquè s'assequi la sabatilla, triga moltíssim, perquè clar, la membrana aquesta fa que no respiri bé. Per tant, pots estar un dia o dos sencers amb la sabatilla mullada. En canvi, amb les sabatilles no Gore-Tex, doncs, s'asseca més ràpid, molt més ràpid. Especialment a l'estiu, a l'hivern no tant, però l'hivern, de fet, és que plou poc. Des que estem en fred hivern-hivern no ha plogut cap dia. Creuem els dits, creuem els dits. Llavors, sí, sempre en contra del Gore-Tex. L'únic motiu perquè portaria Gore-Tex és si estigués fent
alpinisme, és a dir, coses amb neu. Llavors sí que té sentit, però si no, no. Molt bé, això és tot, amics meus. Fins demà.